Quina mandra, no? M'acabo de despertar i no em puc aixecar el llit. Bueno, 5 minuts més. 5 minuts més i ja que no hi ha pressa, que si no de cop el cervell s'estressa, que tanta informació no la processa. Tio, acabaré tirant l'esperador per la finestra, joder. Ai, si pogués dormir 5 minuts més, però sempre acabo arribant tard. El llit no em deixa i la merda és que després tothom es queixa, que l'excusa és sempre la mateixa, que l'alarma del mòbil no em desperta. Quina pena, sona el telèfon i ningú contesta, i aquest soroll no saps com em molesta. Si tardo més, potser al final penja, o no? Ai, si pogués dormir 5 minuts més, però sempre acabo arribant tard. Ai, si pogués relaxar-me un moment, però sempre acaben molestant, o no? Molestant. Oh, merda, que al final m'he dormit i tant examen, collons quin neguit. I el bus ja ha sortit i ara no tinc com arribar a l'institut. Si em poso a córrer realment